Hola, anem a fer avui un vídeo sobre AWS Lambda, una demo utilitzant Docker. En este cas, una imatge oficial de AWS en Docker i pretenem fer una execució en local perquè té algunes avantatges. Ara les veurem. Aquest projecte és una demo mínima d'una funció Lambda escrita en Python. Podria estar escrita en altres llenguatges de backend. N'hi ha altres imatges en altres llenguatges de backend. Executada en local dins d'un contenidor Docker utilitzant la imatge oficial. Què són les funcions Lambda? Són xicotetes peces de codi que s'executen sense necessitat de servidors propis, per tant són serverless. Només s'executen quan són invocades per algun esdeveniment, petició HTTP, pujada a S3, missatge en una cua, característiques sense servidor, escalabilitat automàtica, pagament per ús, integració nativa amb serveis de AWS, pagament per ús en el núvol. Si ho fem en local, com en este projecte, no paguem. Contingut del projecte, pues, el del repositori, la URL del repositori la deixaré en la descripció. Pues Lambda function escrita en Python, un Dockerfile i un event JSON. Ara explicarem el perquè. Utilitat de fer proves en local, pues, validar el comportament de les funcions sense accedir a AWS, fer debugging, simular invocacions reals, com faria un API, instruccions d'ús des de repositori. Bueno, pues lo primer, així ho tenim, el git clone, el cd lambda demo i el docker build de la imatge. Res, si a cas podíem anar a fer això, ho puc copiar i pegar tot, anem a una terminal i anem fent-ho. I res, a veure que això a veure per parts el git clone, a veure, així faltaria un sudo si ho fem en local, lo de més estaria bé. Bueno, així ho tenim funcionant. Bueno, ja ho tenim, d'acord. Més coses. Anem a fer una explicació prèvia. El Dockerfile, què fa? Bueno, pues així el tenim, from la imatge d'AWS Lambda, copia la funció Lambda function, Python en este paràmetre i cmd lambda function.handler, explicar línia per línia. From indica quina imatge s'ha d'utilitzar per a crear el contenidor Docker, utilitzar una imatge oficial. Aquesta imatge simula un entorn real d'AWS. El copy lambda function Python en el paràmetre copia el fitxer lambda function Python del teu projecte local dins del contenidor. El fitxer es copia al directori especial lambda task root. Aquest és el path predefinit dins de la imatge lambda on ha d'estar el codi per a que lambda el trobe. És com dir, posa aquest fitxer allà on lambda espera trobar el codi. I el cmd indica quin és el punt d'entrada de la funció lambda quan s'invoca nom del fitxer, punt nom de la funció. En aquest cas és lambda function, el nom del fitxer, i handler és el nom de la funció dins del fitxer. Si voleu, obriu el fitxer i veureu com la funció que hi ha dins es diu així, handler. S'executa el contenidor. Si ja el tenim fet el build, podem ara executar-lo. Anem així,
a la terminal i, bueno, executem. Bueno, altra volta el sudo. Bueno, no passa res. I ja està. Val? Bueno, anem a continuar. El que vaig a fer és a traure una terminal i fer cd lambda demo perquè a veure lambda demo a veure sistema això és val? A veure si no estic fent-ho jo bé i en l'altre a veure cd i val, sí, no algú havia escrit mal. Bueno, i així podríem continuar. En l'altre terminal tinc que he llançat el contenidor i s'ha quedat ahí, per tant necessito una altra terminal. Això alça el contenidor local que simula AWS Lambda. Ja ho tenim perfectament tot alçat. Ara anem a invocar la funció Lambda. Ens assegurem que està el fitxer està i ara anem a fer el curl xpost i bueno, tot això. Això envia el contingut d'event JSON com a esdeveniment a Lambda, d'acord? I res. Així està, i aquesta és la prova amb el curl. Invoquem a la funció i efectivament així està la contestació, o la classe ISV NP2526 tal qual esperàvem que donara, i és la demostració que efectivament està funcionant el servidor Lambda, les funcions Lambda serverless en local, i que ha fet cas al curl. Curl s'utilitza per a fer peticions sense que les faci un backend, les fas tu explícitament com des de la línia de terminal sense necessitar que les faci un backend. I bueno, recursos útils i el propòsit d'este repositori i ja està. Bé, fins així, espero que siga útil.